Hola a tothom, què tal, com esteu? Un altre cop per aquí, donant-nos la tabarra, abriendo melones. Ja tinc els meus olis aquí preparadets, ja t'us explicaré un dia d'estos de què va tot el tema este. Seguim en el tema de l'autoestima, tal com t'us vaig comentar, i en esta ocasió seguirem en el llibre que ja t'us vaig ensenyar de Walter Rizzo, Enamorate de ti, i el següent tema del que tracta és... Me faig la interessant. L'autoimatge. Yeah! Llavors, què és l'autoimatge? És el concepte que tenim nosaltres mateixos del nostre físic, com ens veiem a nosaltres mateixos. Com ja tots sabem, encara a dia d'avui hi ha un tipus de cos estàndard normatitzat, que és el que es considera com a idoni o com a apropiat, com a cànon de bellesa, no? Òbviament, aquesta concepció no té cap tipus de sentit perquè tant homes com dones tenim una diversitat de cossos tan bèstia que estipular que un cos en concret sigui el més bonic o el més correcte a nivell social doncs no careix completament de sentit. Quan jo me poso a pensar, ja no tant per què s'ha donat això, perquè al final crec que on hauríem d'anar molt atràs, vull dir, perquè és algo que ha passat tota la vida, vull dir, sobretot en les dones, el concepte de bellesa física doncs és algo que mos ha perseguit sempre i crec que seria haver de tirar molts anys enrere i analitzar per què la societat se va anar fent així. És un melón al qual no vull entrar avui, però sí, he intentat pensar bastant en què s'hauria de fer a dia d'avui per a cada cop més erradicar aquest tipus de pensaments, no? Perquè veus als nens i a les nenes al col·le i entre ells mateixos i mateixes també es burlen de que si un té el peu més gran o el nas més així, o si el pèl lo porta d'este color o el té així. Per desgràcia encara hi ha racisme. Claro, com pot ser que un crió o una cria, sent tan petit o petita, faci aquest tipus de comentaris? Crec que és més que evident que si des de ben petits a casa hi hagués una educació en la qual s'instauressin una sèrie de valors que no estiguessin per a res dins de permetre la crítica física d'un altre xiquet o d'una altra xiqueta, crec que aquestes persones, quan fossin adultes, no tindrien tampoc tants estigmes i tants prejudicis, tanta necessitat de comparar-se i de valorar si tal persona és més guapa o és més guapo que tal o altre. Crec que el problema principal encara a dia d'avui són les comparacions. Vull dir, les comparacions són odioses, m'entiendes? Quan jo veig algun crio o alguna cria que de tan petits o petites s'estan comparant de si tu tens el pèl més així o tu tens el color de pell així o el nas més gran o el peu més petit o més alt o més baixa o tal, aquest tipus de comparacions per què es donen? Si l'educació que aquests xiquets i xiquetes estiguessin rebent des de casa, perquè sobretot crec que és fonamental que sigui des de casa, no al col·le, a casa. Si aquests xiquets i xiquetes tinguessin una educació en la qual se'ls inculca que no han de fer judicis respecte al físic de la resta de xiquets, que és algo que no és important de cara a si un xiquet o una xiqueta és millor o pitjor, aconseguiríem que quan aquests xiquets siguin adults no tinguen tants prejudicis de cara als altres i a si mateixos, perquè al final no és només que tu estigues criticant si este és més així o este és més aixà, sinó és també, com bé estem parlant avui, l'autoimatge que tens tu, no? El dia que tu et mires a l'espill i dius, ostres, és que tinc el nas massa no sé què, és que el meu pèl és arrissat i jo el voldria llis, és que el meu color de pell és massa blanc o massa negre, o si a casa s'inculquen els valors correctes i els valors que no impliquen jutjar de quina manera és el teu físic, és quan realment s'aconseguirà que quan aquests xiquets siguin adults no donin tanta importància en això. Que sí que és veritat, i volvemos a otro melón, que a mi parecer a dia d'avui les tecnologies, Instagram, TikTok, tot això, estan fent més mal que bé en aquest aspecte. Sí que és veritat que crec que hi ha una vessant que, per sort, està involucrant cada vegada més a les minories, a nivell tant físic com de gènere i de personalitat, etc. Estem en un moment d'evolució i de canvi que trobo molt xulo i molt necessari, però, per desgràcia, crec que a nivell
físic, tot i que hi ha molta lluita també, crec que les tecnologies estan fent un flaco favor. Jo veig a joves de 20 anys i és que no aparenten 20 anys. Vull dir, n'aparenten molts més, ja sigui per maquillatge, ja sigui per tipus de vestimenta, ja sigui inclús per actitud, com una necessitat d'aparentar una maduresa que no tens per què tindre. Has d'actuar respecte a l'edat que tens. No has de voler aparentar més del que ets, perquè ja t'arribarà el moment de tindre l'edat que has de tindre. Aquí ya me estoy yendo un poquito por las ramas. Así que venga, vamos a correr un tupido velo. Un exemple que me ve al cap, i mira que no sóc fanàtica d'ella com a cantant, no és que m'agrada especialment, la Nati Peluso, no sé si la coneixereu o no, però bueno, és una cantant. És una cantant que és alta, gran, culona, no té un cos normatiu. A més, ella mateixa reconeix que se posa, per exemple, en un ull se posa una lentilla de color blau i ella té els ulls marrons, llavors va en un ull de cada color i tal. I ella mateixa ho diu, és que no necessito fer el que la societat vol que faig per a sentir-me bonica en mi mateixa i per a transmetre certa bellesa. Ja et dic, a mi com a cantant ni fu ni fa, però ella com a persona i com a exemple de te puedes sentir bonita sin necesidad de ser lo que la sociedad cree que es bonito, me sembla un exemple a seguir. Entonces, basta ja, que prou ja el dramatismo de matxacar-nos a nosaltres mateixos, de si ara tinc més això a la cara, o tinc el cul més així, o la panxa més aixà, o no sé què. Prou ja, i sobretot les dones, per favor, les dones, no mos comparéssim les unes a les altres, és que no serveix de res. I els homes igual. Vull dir, jo al final, com soc dona, doncs no puc evitar empatitzar més en les dones, no? Però els homes exactament igual. Vull dir, no capfiquésseu en me tengo que ir a on és això que es posa en pèl? És a Rússia, no? És a Rússia? A Turquia! Lo tengo. Pues no cal que te n'anéssiu a Turquia a posar-vos pèl. A veure, que si això t'us ha de fer estar més a gust i més contents en vosaltres mateixos, por supuestísimo, perquè una cosa no quita la otra. Vull dir, si tu així t'has de sentir bé en tu mateix, bien. Bien! Però que no sigui perquè tu estan imposant socialment, perquè tota la vida t'han dit que si tuvieses pelo series més guapo. Vull dir, no, tu ets com ets i ja està. I encara que et posis pèl a Turquia, el dia de demà, si tens fills, també seran calvos segurament, a no ser que la teua dona o la teua parella tingui molt cabell i agafa els genes de l'altra persona. Vull dir, no passa res, som com som i ja està. I todo bien. Vull dir, no cal complicar-nos ni matxacar-nos el cap per coses que no val la pena matxacar-se. En serio. Os lo dice una persona que lleva muchos años lidiando con su autoimagen. Consejos vendo que para mí no tengo, también te digo. I no res, ho deixaré aquí per avui. Crec que no em val la pena explayar-me molt més, perquè crec que és algo que ja hi ha molts llibres i ja hi ha molta informació molt millor que la meua, que al final pues, no soy nadie en este mundo. El dramatismo, fora conyes. Crec que és un tema important, però també crec que a dia d'avui ja no puc aportar res més que no hagi comentat moltíssima gent. Per tant, no em vull fer pesada, així que qualsevol coseta, doncs, bueno, sempre podeu llegir-vos el llibre o buscar més informació, o si voleu deixar-me alguna cosa a comentaris, doncs també estaria guai. Ja sabeu que si em doneu un like i te subscriviu al canal me fareu molt feliç. Si a més me seguiu a les xarxes socials, que us deixo l'Instagram per aquí, és el mateix nom pel TikTok, així que si me feu el favor de seguir-me, doncs estaria molt guai i molt contenta també. I no res, us vull comentar que segurament ara faré un parón d'estos vídeos del tema de l'autoestima perquè se avecinan coses i també me fa il·lusió fer-vos reflexions o ensenyar-vos el que aniré fent durant aquestes setmanes. No us vull adelantar res, ja t'us aniré dient. I no res, doncs moltes gràcies a tots i que vagi molt bé. Adeu! Llavors, què és l'autoimatge. Llavors, què és l'autoimatge? El principal problema que existeix en el tema del físic, la concepció física,
la concepció física